Hola, rebels! Sí, estic aquí aguantant el micro, se m'ha tancat una mica, però bueno, pots fer una connexió ràpida i ja està bé. Bé, venia primer a preguntar-vos que què tal esteu amb això de l'espia, del traïdor. En realitat es veia venir, és cert, es veia venir. No, ara no em comenceu a acusar, a tirar pedres. No, es veia venir. Bé, primera de les coses que volia dir és que feia molt de temps que no gravava un vídeo. De fet, estava buscant una manera més segura d'enviar les connexions, ja que és difícil accedir des de l'exterior a l'interior. I bé, al final he aconseguit trobar un port segur, diguéssim, una manera d'enviar-vos les meves connexions, així que aquí estic un altre cop. I bé, també feia aquest vídeo bàsicament per respondre a una de les coses que ha dit l'Eric en el seu últim vídeo sobre l'envelliment de les cèl·lules, sobretot. Vaig llegir en un article que hi havia un immunodepressor que s'havia fet un estudi que aplicat a... Sabeu aquella malaltia que envelleixes massa ràpid i llavors que és un de cada 100.000, sabeu? Pues que s'havia experimentat amb rates i tal, i es veu que aquest immunodepressor pot fer reduir l'envelliment de les cèl·lules. Per tant, és una revolució no només per l'àmbit d'aquesta malaltia, sinó també a les cremes antiedat i coses així, saps? Seria el futur d'això, de la joventut eterna. A veure, tampoc eterna, però poder una mica més pausat. Llavors, bé, no, en realitat no sé per què parlo tan de pressa. Potser és perquè de veure l'última connexió de l'Eric m'ha entrat el furor de la fugida. En realitat jo ja estic segura aquí. A no ser que em vinguin a buscar, llavors és un problema. Però en tot cas no crec que s'atreveixin a venir fins aquí. Està bastant lluny del límit del territori del Nou Ordre. De fet, si estigués al límit de la frontera no estaria tan contenta i disfrutant d'aquest estiu tan meravellós. Per cert, fa molta calor, tot s'ha de dir. Així que el que us volia oferir és un refugi. Si trobeu la manera de sortir del territori del Nou Ordre, no dubteu que aquí al meu K1 hi ha lloc per tothom. Bueno, per tothom no. És una casa normal, vale? Però vull dir... Sobretot va per l'Eric, que tenia tanta pressa en fugir. I per l'altra gent que tingui por del Nou Ordre i necessiti fugir. Aquesta és una ciutat força tranquil·la i no crec que us vinguin a buscar ni que us vagin a atrapar. Així que el que necessiteu, de fet, els que us aneu a quedar dintre, si necessiteu qualsevol cosa, ja ho vaig dir en el meu anterior vídeo i ho repeteixo ara, estic aquí per ajudar-vos. És a dir, de fet estic aquí perquè visc aquí, però ja m'enteneu, és a dir, qualsevol cosa que necessiteu, com en aquella vegada una placa base que us vau haver d'anar al mercat. Això us en recordeu d'això? Fa molt de temps, fa molt de temps. Han passat moltes coses des de llavors. Bueno, en tot cas, que aquí estic i que... Bé, això. Em despedeixo amb un petó molt gran i molts ànims a tots i que en sortiu ben parats, sobretot, perquè els companys no s'han de perdre. Així que... ànim! Bona nit!